campus esportius de Jesuïtes Educació és una estada d'una setmana on els nostres alumnes i els nostres monitors conviuen, s'ho passen bé, a través del seu esport favorit, del bàsquet, del futbol, de la gimnàstica rítmica, del patinatge o del voleibol, que és la novetat. Vine al campus perquè t'ho passaràs molt bé allà, convivint amb amics i coneixent nous monitors d'altres jesuïtes i jugant a activitats que hem preparat per vosaltres. Us ho recomano molt. Vine al campus de futbol perquè no pararàs de riure, faràs nous amics i podràs practicar l'esport que més t'agrada, el futbol. És una setmana on conviuen amb els amics, una setmana on fan nous amics, on estan practicant esport, on es cuiden els uns als altres. Aquesta és la màgia autèntica del campus. Vine al campus perquè t'ho passaràs molt bé i és molt divertit i aprendràs a conviure amb els teus amics i fer amics nous. El que més m'ha agradat ha sigut les activitats que fèiem de nit i de dia. Vine al campus de rítmica perquè coneixeràs a molta gent nova i t'ho passaràs molt bé. L'any passat va vindre Gerard López, que va quedar primer a Espanya, i ens va ensenyar coses molt xules i noves. Vine! Les instal·lacions són molt bones, disposem de bastantes pistes poliesportives, 8 pistes de bàsquet, camp de futbol on podem fer activitats, una piscina on fem les estones de lleure i algunes activitats també. I després que la instal·lació del seminari on estem és molt gran i tenim molt espai per poder fer totes les activitats tant de nit com de negoci. Vine al campus de patinatge i t'ho passaràs molt bé. Si veniu al campus de Jesuïtes, el que us trobareu seran uns monitors que us rebran amb els braços oberts, uns coordinadors que estaran sempre disposats a donar-vos un cop de mà, el que trobareu seran instal·lacions brutals, gegants, obertes per tots vosaltres, on podreu disfrutar, aprendre, compartir amb els vostres companys milions d'experiències, us podreu banyar a la piscina, riureu, plorareu, plorareu de riure, plorareu de por, però que sobretot serà una experiència per vosaltres que recordareu per sempre.